Clar, per nosaltres és com obvi el cuidar els intervinents, però sembla que no és tan obvi. En octubre de 2015 és quan comença, que no era ni ONG, o sigui, era Òscar Camps, Iñaki, eren 4 persones que a Lesbos van tenir que assistir a un naufragi molt bèstia, amb 400 persones, i en aquell moment com que es van trencar, no? Es van trencar emocionalment i sense saber ben bé què els estava passant i què tenien que fer. I arrel d'això van demanar ajuda, a tort i a dret, i van topar amb una persona que va dir no, necessiteu un equip de suport psicològic. Qualsevol persona que estigui exposada, periodistes inclosos, en una zona de guerra, en un camp de refugiats, cobrir un atemptat terrorista, tot aquest tipus d'intervinents haurien de ser susceptibles de poder tenir una cura. Una cura preventiva, o sigui, fer profilaxis. A mi sempre em va quedar una frase de l'Òscar. Clar, ell va venir al despatx, li vaig explicar què consistia la psicologia d'emergència, sobretot la prevenció, i la seva frase va ser no va ningú a Lesbos, perquè estem parlant de l'època de Lesbos, no va ningú a Lesbos que no hagi passat per aquí. Ho va veure clar. Intentem explicar el benefici de fer les sessions de tornada de la missió, la vuelta a casa que diem. I d'alguna manera els caps de missió i la pròpia cúpula, per entendre'ns, ja els hi va dient home, si no passeu per l'equip de psicòlegs en tornar, que sapigueu que d'aquí un temps us podeu trobar malament. Hi ha uns riscos que són psicològics, però com que no són ferides sagnants, parece que no passa nada. Sí que hem fet molta pedagogia, molta psicoeducació, i ara hi arriba el moment que quan arriben voluntaris, ai, qui és el meu psicòleg? O sigui, ara ja ens ho demanen. Ara ja per defecte ja ho saben.